Catalunya Ràdio arriba el moment de fer... Alguna pregunta més? Una hora amb tota l'actualitat del dia sense cap mena de rigor informatiu. Tot el que no cal saber quan no ho vol saber. I si tienen que rodar cabezas, rodaran cabezas. Amb Xavi Cazorla, Ernest Cudit, Joel Díaz i Candela Figueres. Molt bona tarda a tothom, les 6 i 6 minuts. Som els de l'APM, un programa que t'explica tot el que no cal saber quan no ho vol saber. I una tarda més als botonets de so i de vídeo perquè sortim en directe a catradio.cat l'Enric Vidal i en Lluís Armengol. Home, bravo, mites. Dos homes que els divendres doncs, sempre tenen per costum fer baixar sencera una ampolla de vi, eh? Sí. Però ells mai diuen que l'ampolla estava plena. No? I no. Quedava un culillo, i lo que se hace es aprovechar ese culillo, culillo. Culillo en culillo fas una ampolla, és així. I tant. M'agrada mirar la cosa que s'han fet amb culillos, Ernest. Programa 960, que són els milers de catalans que aquest matí han patit un dels tràngols més dolorosos que pot patir una persona. Quin? Veure com se li escapa la vida al paraigües que tens entre les mans per culpa del temporal de pluja i de vent. L'exterior de l'estadi, vostès saben sí. que quan se llovia, les lluvies... quedava en mal estado, s'han puesto unos jambordins. Sí. Escolta, això que dius al paraigua que se t'emporta el vent, saps per què passa? Perquè compreu un paraigua barat, amb un bangante d'aquests que corren pel carrer, i el paraigua té que ser de qualitat. Sort que dius mangante, i mangante ha dit? Sí, mangante. I no ha fet referència a la procedència, perquè a vegades... Perquè cada vegada hi ha més nacionalitats amb això, també. Sí, som internacionals. Li dic una cosa, els paraigües s'acaben trencant tots. És veritat. Sigui d'on sigui. No val la pena gastar-se més de 10 euros perquè es trencaran tots. Menys els de Catalunya Ràdio. Els de Catalunya Ràdio no es trenquen. No, perquè... Bona, gràcies. Jo no en tinc d'aquests, Tenen potser... les varilles d'acer. Quan els reps? Quan portes 5, 6, 10 anys treballant? Sí. Bueno, si ets important aquí, si se't considera algú important, doncs aleshores no el tindré mai. Per cert, sí, tot el dia. Per cert, nois, d'aquest temporal no n'heu sentit dir el nom. De fet, Xavi, no l'has dit, suposo, que per respecte i dignitat del propi temporal. Ah, doncs a mi m'agradaria saber com es diu. Perquè veníem del Filomena i tenen aquesta mania de posar-los noms que sembla el grup de WhatsApp de la tieta. Sí, ens fa una gràcia. Sí, fa molta gràcia. Com se diu, nen, el nou temporal? Doncs mira, ho he estat buscant i es diu Temporal Hortènsia. Oh, que bonito, por favor. Oh, pues fixa't que al casal tinc una amiga que se diu Hortènsia. No me diguis. Veus això que dèieu? Que sembla el grup de WhatsApp. Sí, però per cert, un moment, faig un incís. L'altre dia el Joel preguntava com es deien els temporals i els huracans i vau dir que anava per ordre alfabètic. Vau dir que només en el cas dels huracans i tal, però no en el cas dels temporals també, perquè... Filomena, segur que ens n'han deixat algun de G. Glòria va venir abans. I ara l'Hortènsia. Vale. Bueno, només vull dir que crec que tenia raó. De moment quadra. Bueno, te deia que l'Hortènsia... Sí. Que té nom de temporal, com hem pogut comprovar. Fins ara, també. Però li agrada molt fer ganxets, si voleu que us faci una mica el perfil de la seva amiga. Estem parlant d'una Hortènsia, perdoni, d'amiga seva, El temporal, en principi, no... Tampoc és que en sàpiga gaire de fer ganxets. Em fa molt, però malament. Fa malament. I llavors també n'hi ha un altre allà al casal que s'hi diu Filomena. Vull dir que un dia ja us les portaré aquí a la ràdio. No fa cap falta. No fa absolutament cap falta. No me deixeu malament davant d'elles, perquè, bueno... Ui, que xula. No, tranquil·la, que no... No, és que no les volem. No les volem, vull dir, no les porti perquè la deixarem tot el malament que puguem. Molt bé, el cas és que a Catalunya l'Hortènsia ha deixat una... Ara de quina Hortènsia parles? Parles de la meva amiga, ara? Del temporal, evidentment. De quina Hortènsia de parlar? Si la seva amiga no la conec. És veritat que no l'havies especificat, Candela. Aquí estic amb la tieta. A sobre dona-li la raó a la tieta, Xavi. Doncs el temporal de l'Hortènsia, que ha deixat fortes pluges i molt de vent. De fet, ens havia han avisat ja, almenys els companys de Catalunya Informació, aquesta matinada ja ens estaven alertant de ventades històriques. El vent s'enfortirà i serà intens. El vent pot superar els 700 km hora. Hòstia! 700 km hora. Tots morts. S'emportaria directament al planeta, o no sé, és molt ràpid. És molt de vent, no descartem que pugui arribar, però el temporalet Hortensieta no és excusa. No és perquè, excusa per què, consellera? Pel que ha passat avui és que els Mossos d'Esquadró han posat més de 1.000 denúncies per saltar-se el confinament municipal. I se m'estan inflant més els ovaris encara, No acostumo a entrar en els atacs personals que se'm fan directe. Però...
Però la veritat és que se m'han inflat els ovaris ja de moltíssimes vegades. Se m'han inflat molt, eh? I escolta, i aquesta vegada què ha passat? Per què ho diu, consellera, això? Perquè amb l'excusa del ventet i de perseguir un paraigüet o uns llençols que eren a l'estenedor, moltes persones han hagut de sortir del municipi a buscar-los. La picaresca, eh? La picaresca. Ja n'hi ha prou, no són pas tontos, eh? Home, una mica ho sembla a vegades. Consellera, amb tot el respecte. Esperi, consellera, doncs, que si els Mossos han tingut feina, els bombers també, eh? Perquè han rebut més de 300 trucades i, com sempre, la majoria... A Barcelona, eh? On la gent, com us diria jo... Doncs que som gilipolles. Pots dir-ho així, la gent a Barcelona ens espantem per qualsevol cosa, perquè estem acostumats a una vida sense inclemència. Sí, és més tranquil el temps aquí, vaja. Correcte. Ventades de 100 km per hora, arbres caiguts, pedregades, destrosses en botigues, terrasses de restaurant que han volat. Para. Han volat. Para, esto, por favor. Per què? Para. Què passa, Pedro? Què passa, Pedro? Pues que uno es de piedra, eh? Y si me empiezas a explicar... Que si árboles caídos, granizadas, destrozos millonarios de tiendas, terrazas que han volado. Sí. Te ha faltado decirlo de bajos de edificios completamente anegados por el agua. No ha pasado, gente evacuando, gente evacuando en helicóptero. Un contenedor arrastrado por un río desbordado y en lo alto del contenedor un pobre gatete asustado. Sí. Oh. Quina imatge, eh? Què et passa? Creo que acabo d'eyacular. Avui serà insuportable. És que no soy de piedra. L'informatiu d'avui de Telecinco serà infumable. Et dic una cosa, no tot ha estat dolent, eh? Del temporal d'Hortència. No. Ara aquí fa mica d'optimisme, una mica bona notícia. Sí, molt d'optimisme, gràcies a l'Hortència, al temporal, no la seva amiga tieta, a Sabadell, de la façana de l'Ajuntament, ha sortit volant la bandera espanyola. Sí! He vist el vídeo. Mira, l'Hortència, amb la tonteria i aquest nom de senyora gran, però ja ha fet més per la independència de Catalunya que 6 anys de procés. I tant. O 3, diria que més i tot, eh? Sí, perquè jo no recordo cap líder de procés que s'hagi atrevit a treure una bandera espanyola. Crec que no. De cap institució. Des de Protecció Civil, a més, han demanat precaució a la gent a l'hora d'acostar-se al mar a fer fotos i vídeos, allò que passa sempre, que no ho han especificat, però crec que ho diuen per la gent que envia vídeos al temps de TV3. No, evidentment. Xavi, no pots dir això. No, perquè què estàs fent? Què passa? Home, que acabes de dir de vídeos al temps de TV3 i, per tant, per art de màgia, ja ens estan començant a enviar vídeos i vídeos a nosaltres, que no som els del temps de TV3. És que la gent sent això i automàticament ja, pam, es comprometen ràpidament a enviar-te les seves coses. Estan malalts. Enric, posa'ls, que així els podem insultar. Molt bon dia des de Girona. Aquí ha començat a ploure molt fort. Guaita com baixa el riu Ter. A veure si puc enfocar bé, eh? És que això és ràdio, senyora. No es veu. És que no sé girar la càmera d'aquest mòbil. Me'l van regalar per Reis i goita, jo no el sé fer anar. No sé com es gira la càmera i, clar, surto jo tota l'estona. Si menys hagués sabut que sortia per la tele, hauria anat a la peluqueria. Pari el vídeo. Està pedregant fort. Sí. Fa molt de vent. El meu marit ha anat a comprar el diari, que mira que li he dit, no hi vagis ara, burro. I ell que sí, que vull llegir l'esport, que hi va jugar al Barça. Perquè li agrada molt llegir l'esport després del Barça. I només ha baixat, 10 metres, que el quiosc és davant de casa. L'he vist com pagava el diari, l'ha obert ràpid perquè volia mirar la puntuació dels jugadors del Barça, ha vingut una ventada, ha fet pantalla amb el diari obert i se l'han portat volant. Si algun veí l'ha vist passar, sisplau, que avisi, que estic amoïnada. I si el veieu, dieu-li que quan torni a casa compri pa. I que m'expliqui com es posa la calefacció, que tinc fred. Però digue-li vostè... La gent envia sense filtre, eh? Sí, totalment. Anar a comprar un diari i que es foti ploure i te l'hagis de posar al cap és la compra més estèril que es pot fer, que es pot produir. Diu l'Enric que encara tenim un altre missatge. Bon dia des de Sabadell. Oh, quin fred que fa avui, eh? Fa un fred que pela. Aquest l'he sentit. Bueno, suposo, perquè jo encara no he sortit de casa, però ara he obert la finestra. Bueno, no es veu res, perquè la finestra de l'habitació dona un pati de llums. Però fa una estona m'ha dit la meva mare, està caient pedra. L'únic que quan he començat a gravar, doncs ara ja s'ha desfet i no es veu. Perquè he seguit dormint quan m'ho ha dit. Però bueno, feia moltíssim vent, perquè els llençols estesos de la veïna es movien molt. Però bueno, és que just ara la veïna els ha recollit i ja no es veu el vent. Se sent una ambulància que potser va per alguna emergència, però clar, tampoc sé quina, des d'aquí no. És que clar, és un pati de llums. Tampoc és el bo que estàs en aquest vídeo, però el Ramon de l'Escala sempre envia fotos al temps de TV3 i li poseu totes. Jo n'he sortit mai. Què té el Ramon de l'Escala que no tingui jo? Ramon de l'Escala, t'ho diu, amb totes les meves forces. I això és tot des de Sabadell. Tornem la connexió al plató del Telenotícies. No, és que... Ti-ni-no-ni-no-ni-no...
Té, no, una mica senyor... la, té una mica la veu de l'autor de Polseres Vermelles. Ah, sí, de l'Espinosa. A mi fa gràcia perquè diu, jo no sé què té el Ramon de l'Escala. D'entrada té l'Escala. O sigui, tu estàs a Sabadell i l'altre a l'Escala. No és el mateix. No és el mateix. Bueno, és lamentable, la veritat, tot això dels vídeos aquests. No, és un tema que s'hauria d'estudiar a fondo, el perquè aquesta necessitat de la gent de compartir el que veu per la finestra, i a més que els meteoròlegs ja ho han vist tot. Vull dir, jo els diria a la gent que deixeu d'enviar merdes a TV3, perquè ells ja ho han vist tot, no se sorprenen per res, els importeu una merda, en realitat, vosaltres i el que passi al vostre jardí, i molt més encara els cumulonimbus, perquè podeu arribar a divisar. Però és que avui hi ha hagut aquest núvol que semblava que estigués arribant la fi del món, i això sí, per exemple, que els meteoròlegs... Bueno, és 2021, podria arribar a la fi del món, com està tot. Bé, per cert, l'Ajuntament de Madrid, després del col·lapse de neu de la Filomena, s'han acollonit i estan demanant als ciutadans que preparin un kit de supervivència. Què dius ara, Ernest? Un kit de supervivència? Vols que t'ho torni a repetir? No. Coses doncs, per sobreviure davant de, per exemple, inundacions, tempestes, talls elèctrics i incendis, o coses tan habituals en el dia a dia com quedar-se atrapat dins d'un túnel. Para. Otra vez. Creo que soy multiorgásmico. Piqueras, por favor. Ve a vuelta a pasar. Venga, Piqueras, tranquil, aixuga't. Escolta'm, en aquest kit d'emergència, que sembla pensat per un adolescent que vol escapar-se bàsicament de casa o per pujar a l'Everest, hi ha coses com documentació, aigua, llanterna, una ràdio amb piles, important que porti piles, i tenir a casa pastilles per potabilitzar l'aigua. També... Però és que... Moltes coses necessàries per si has de sobreviure. Provisions de menjar... Per anar a una guerra, sí, però no sé. Provisions de menjar, també, i fixar també un punt de trobada amb la família en cas de desastre. Sabeu que quan tu has d'evacuar un edifici sempre hi ha un punt de trobada de l'edifici, doncs amb la família igual. Quedem a tal puesto. Exacte. Quedem davant del Corte Inglés, no? Va, és igual. Doncs, per desgràcia, els de l'Ajuntament han esborrat ja la notícia de la seva web. Es veu, Sí. Aquesta era... Però és tarda perquè ja estan corrent captures per tot arreu d'aquest kit de supervivència i tot el que ha de portar. I per això nosaltres ara trucarem. Vols dir que és el millor moment? Ara mateix, amb la Filomena, la pandèmia, l'explosió de gas, la Ayuso, l'Almeida, és el millor moment, tu creus, per trucar a l'Ajuntament de Madrid? Home, volem explicacions. I, de fet, ja estem marcant el telèfon. Home, si ja l'estàs marcant, què t'importa la meva opinió? Gràcies per llamar a l'Ajuntament de Madrid. En estos momentos, todos nuestros agentes están ocupados haciendo su kit de emergencia. Vaya. No pierda el tiempo llamándonos. Llega el suyo, idiota. Comenzar malamente. Bien. Ayuntamiento de Madrid, Madrid es el Estado, Madrid es España, dentro de España. Buenos días, mi nombre es Yaneli, Purificación Peterman. Hombre. No puedo ayudarle, ya es demasiado tarde, lo siento. Escolta, ¿qué dius, Yaneli? Nosotros somos de la PM, un moment, sisplau. No, es que no puedo estar por ustedes, porque justo ahorita estamos huyendo todos de Madrid. ¿Esteu fugint? ¿Sí? ¿A on? ¿On esteu anant? Bueno, estamos yendo hacia el sur. ¿Hacia el sur? Tenemos que huir lejos del temporal. Para hacer bien el amor. Todos hacia el sur, winter is coming, señor. Sí. Vale, hostia, los caminantes blancos, ¿ya? Yareli, te ruego que te atemperes un momento, no por puedo, favor. Atempérate, ¿eh? Yareli. ¿Qué? Aviam, el primer cas de fer en un cas d'emergència, i més tu que estàs al servei del ciutadà, és mantenir la calma. Claro. No pots abandonar el barco, com les rates. Ets el patró del barco, has de mantenir l'exemple. Sí, eso siempre lo dice la gente que no está viviendo la emergencia, pero yo sí que la estoy viviendo, y lo siento, y voy a colgar, ¿ya? No, Yareli, sisplau, un moment, que necessitem la teva ajuda. Tía, no. Es que si no han salido todavía de Madrid, no se van a salvar. Están ustedes sentenciados. Adiós. No, Yareli, espera. Tinc la solució. ¿Qué? Yareli, te quiero contratar una DSL de 50 megas, el que me dijiste. Bien. En este caso, señor, buenas tardes. Muy bien, ¿qué solución? Indíqueme, por favor, el motivo de su llamada. Le recuerdo que esta grabación puede ser grabada, porque al ser una grabación, ¿cómo no va a ser grabada? Cau més fàcil que una mosca, eh? Abans de contactar-te a l'ADSL que t'he promès, m'agradaria saber per què hem d'agafar per aquest kit d'emergència que recomana l'Ajuntament de Madrid. Bien, señor, se lo voy a decir, porque usted prometió contratar una ADSL, ¿verdad? Sí, te lo prometo, Areli. Usted debe agarrar documentación, muy importante, el carnet del Cap Bravo. Sí.
un neceser con cosas para su higiene personal. Vale. Recuerde sobre todo coger el hilo dental. Porque vamos a intentar que, aun si de una emergencia nuclear se tratara, nos pasamos todos el hilo dental después de comer, ¿verdad? Molt d'acord amb la Yareli, totalment d'acord. Què més? Què més, Yareli? Neteja dental importantíssima. Una muda completa también vamos a cogerla con calzado y ropa, sobre todo que sea cómoda. Vale. Pero vamos a evitar los colores fluorescentes. ¿Por qué? Si bien es cierto que en caso de una avalancha usted va a ser visto antes por las autoridades que le van a salvar la vida, los fluorescentes son colores que combinan fatal con todo, ¿verdad? Vale, y tal. Vale. Y no olvide también de agarrar los preservativos. Bueno. Bueno, ja, jo no si dic no que, no, estem a Madrid, sí, fot, no, no dic que no sigui una cosa bàsica, Yareli, però per què hem d'agafar preservatius? Bueno, usted sabrá que en las películas siempre hay un momento de máxima tensión que están a punto de morir, sí, pero milagrosamente en el último segundo se salvan, ¿verdad? Sí. Y acto seguido acaban haciendo el perrito al lado de un volcán, sí, en erupción. Sí. Ah, sí. Bueno, acaben, el Titanic, acaben... el Titanic passa. Sí, sí, m'hi he trobat molt. Què més hi ha en aquest kit? Bueno, hay unas cápsulas de Nespresso para hacer colgantes y pulseras. Hay un molde para cupcakes. Muy importante, levadura, también vamos a agarrar la levadura de casa, un hacha para clavarlo en la cabeza en caso de que aparezca un zombi, una garrafa de 6 litros de agua para sobrevivir y otra garrafa de 6 litros de aceite. Un moment, un moment, hem de carregar dues garrafes de 6 litres d'aigua? Bueno, claro. No. No, nosaltres no, que no estem a Madrid, si és que no. Bueno, tu eres madrileny. Si ustedes agarran la levadura para hacer pan, necesitaremos un poco de aceite para el pan, ¿verdad? Claro, que sí? Claro. Un palo selfie también para hacernos nuestras selfies y colgarlas en las redes sociales. Eso sí. Siempre. Un teléfono celular para que en caso de haber olvidado algo del kit de supervivencia de emergencia podamos pedir un globo, ¿verdad? Sí. Y por último, un router que usted recibirá de forma gratuita al contratar la promoción actual. Però a veure, Yareli, però per què volem un router? Per sobreviure a un temporal? És que bueno, imagínese que usted en caso de emergencia me llama a mí, me va a poder decir cuando yo le pregunte si la luz del VLAN está parpadeando o no. Mira, Yareli, no, això, és que això ha deixat de tenir sentit, per tant ho deixarem aquí. ¿Y el ADSL que me iba a contratar? ¿Dónde está? No, pues era un engaño, Yareli, no quiero ninguna ADSL, ya tengo fibra. He anunciado el último bote salvavidas por usted, cabrón. Ay, no, cabrón, no me digas así, Yareli. Es que no me compró, por lo menos responde la encuesta de satisfacción y me pongo un 10 por lo menos. Ahora te pongo 5 estrellas, Yareli, deu. Gracias, entonces me pasó. Gràcies. Adiós. En fi, tu. Madrid està fatal, eh? Absolutament, i la Yareli més. La Yareli... Escolta, no, no Ernest, una cosa. Digue'm. Ara que són les 18 i 22 minuts d'aquest 22 de gener tan maco que fa Ernest Codina, el búfal de Tona, i senglar, de què creus que no se n'ha parlat prou avui? Doncs mira, de la punyetera gràcia que els deu fer la decisió del TSJC de no ajornar les eleccions a la gent que ha tingut la mala sort de rebre la carta més temuda. Sí. La propaganda de Vox? Hosti. A mi no m'ha arribat encara. Ai, ai, només la de Ciutadans. Ai, a mi m'agrada perquè faig col·lecció, me les vaig guardant totes per quan se m'acaba el paper de vàter. Ah, mira. Va, doncs sempre tinc amb alguna propaganda de Ciutadans, alguna de Vox. Sí. Doncs no, Joel, és una carta molt més temuda. Fins i tot alguna del PDeCAT. Ah, sí, també. Sí, bueno, no faig distingues. Molt útil, això de la propaganda, i molt de l'any en què estem, del 2021 i del segle XXI, enviant propaganda electoral. Per encendre el foc va molt bé, és molt inflamable. I per rentar-te el cul, també. Estava parlant d'una carta que, si ja en condicions normals fa por de rebre, no vull ni pensar què deu ser rebre-la ara en plena... I res, hòstia, no m'espantis. Paranoia epidemiològica. Pensava que t'havia agafat un ictus. Però a veure, una cosa. Penses de quina punyetera carta estem parlant, Ernest? Sembles els de l'Amblau amb el clickbait i enganxant no a la gent. No te creieràs lo que pasó. Lo que está a punto de... Ricard Ostrell i el que li ha passat. Sempre és de Ricard Ostrell. Així és com s'enganxa l'audiència. Bueno, estic parlant, amics i amigues, de la carta que t'anuncia que el proper 14 de febrer... Sí. Ernest, m'estàs matant amb aquestes pauses, eh? Et toca anar a una mesa electoral. ¿Por qué? ¿Por qué, señor? Hòstia. ¿Por qué? Mira, pell de gallina, eh? No sé si l'heu rebut vosaltres, el membre de l'equip. No, mai, no m'ha tocat mai. Prohibidíssim obrir la bústia de casa. Toc, perdoneu. Què? No, sóc Maria Cinta Mandala, truco a les portes de Babilònia, a veure si em podríeu obrir les comportes. Les comportes? Sí, comportes obertes. De la muralla de Babilònia. Sí, comportes obertes per tu, Maria Cinta. Maria Cinta, tapa't, si pot ser. Ah, que et molesta la meva nuesa, així. No, però... No t'agrada el cos d'una dona empoderada? Sí que m'impressiona. No, és un tema més... Què és això? És un tema més d'higiene. No, és més per higiene. Bueno, és igual, què vols? Va, digues.
És que em sembla que he rebut aquesta carta que diu el noi d'Osona. Aviam un moment, sí, que miro-te la ronyonera. Un segon. Perdona un moment, això és una ronyonera? Però si és enorme, sí, això, Maria Cinta. Sí, bueno, me la vaig fer a Kènia. Ah, sí? Amb l'escrot d'un elefant mort. Ai, hòstia! Per favor, Maria Cinta. Sí, per honrar-lo, vaig dir que... Per honrar-lo, els collons. Almenys l'elefant no me'l puc endur, però l'escrot sí. L'escrot sí, clar. I el vaig honrar, doncs, fent-me'n una ronyonera. Mira, té butxaca. Però si caps tu a dins. Què diu ara, què diu? Té, té butxaquetes. A mi m'agrada. No vull tocar. Sí, toca, toca, Xavi. No, vull tocar. És que tinc curiositat per saber de quin tanc té. Mira mi huevo. No miro nada. Bueno. Si veieu per dins, deia que té butxaquetes. Sí. Però clar, les butxaquetes. Sí. Sí, les butxaquetes me les vaig fer amb els escrots dels caçadors. Bueno, és igual. Calli! També? Sí, és aquesta la carta. Mira, mireu-vos-la, per favor. Hòstia, ei, doncs sí, eh? No, és que ja m'ho tenia. Sí, Maria Cinta, et toca ser presidenta de mesa. Oh! Això és terrible, Maria Cinta. Li ha tocat, pobreta. Que fuerte. No, deixa'm veure, perquè això és important. Tu te l'has llegit al manual, Maria Cinta? Saps ja a quin col·legi et tocaran? Jo vaig anar a les monges teresianes de Sant Celoni, de ben petita. Fins als 13 anys. Sí, això és, em sobta, perquè és una informació... Cada dia que ve ens aporta una informació nova. No m'ha dit quin col·legi he anat, o les monges teresianes de Sant Celoni. Bueno, ens ha xocat una mica. Saps que són unes eleccions, per això, Maria Cinta? Bueno, sí, és allò que escolliu el vostre líder babilònic entre moltes opcions, que en realitat són totes la mateixa, no? Bueno, és aquella la democràcia que dieu vosaltres, no? Ho dius amb un to com si no t'agradés tot la democràcia, home, no? Home, és que no és democràcia, no? És una falsa democràcia, supremacista, bueno, especista. Ja no li dieu democràcia si no poden votar els animals ni les plantes. No, en mi nombre no. En mi nombre almenys no. Mare de Déu. No, és que democràcia. No, això no és democràcia. No, clar. I les caderneres? Ah, no, sí. Que pot putar una cadernera? Les alzines soreres. Les alzines soreres. No, els bolets. No, els líquens. No. Només, que voti un només els humans. No pot agafar un vot físicament un líquen. No, perdoneu, però és que aquí a Catalunya vivim 300 milions de criatures. Ah, val. Té 7 milions i mig d'humans, però 300 milions de criatures. Això ho diu democràcia, doncs felicitats. No tenim ni llei electoral que hem de tenir aquí la democràcia tan oberta. El sufragi universal no és universal. No. Maria Cinta, però és que t'ha tocat presidir una mesa electoral. Sí. Vull dir, has d'anar, t'agradi o no, això va així. Perquè és la teva obligació, però sobretot bàsicament perquè si no hi vas et multen. Exacte. T'has llegit hi ha un manual d'això, Maria Cinta. T'hauria d'haver arribat... És un manual que ha fet la Generalitat, diguéssim, amb explicacions sobre les mesures que han de prendre per evitar encomanar-se del coronavirus la gent que els hi toca... Què? No. Bueno, jo ja els vaig dir que era immune el tema del coronavirus perquè vaig parlar amb el coronavirus i vam quedar entesos en plan, bueno, tu no m'ataques, jo tinc tot solucionat. Mare de Déu, que d'aquí uns dies veurem un rebrot de Déu allà al Montseny on vius tu, mare de meva, és que de veritat. Maria Cinta, és molt important que et llegeixis el manual. Molt important, molt important. Però m'hi faran anar vestida. És que ja m'ho veig a venir, que passaré malament. Home, hauries d'anar vestida, clar. És un detall. Jo no estic preparada ara per de cop i volta un cop babilònic tan fort. Et preparo. Aviam, repassem una mica per sobre les quatre coses més importants que diu el manual. Per exemple, diu que hauràs de donar una temperatura inferior als 37 graus i mig de temperatura corporal. Això no tinc problema, perquè jo la temperatura corporal la controlo És el regulador. La controlo perfectament perquè la regulo amb la vagina mateixa. I ara mateix quina temperatura tens, doncs? Ara mateix, espera't, a veure que miro. Mare de Déu. Ara estic a 37,2. Això són dècimes, per a mi. Bé, també diu que quan arribis allà et donaran 4 mascaretes, una pantalla facial... Què és això? D'aquestes pantalles com de plàstic que es posen a la cara. Es veuen molt per aquesta zona aquí de Barcelona. Jo plàstic no em puc fer servir. No. Una mascareta FP2. FP2, això ho va estudiar el meu nebot. Sí, FP2. Sí. Guants de làtex d'un sol ús per quan a l'escrutini. L'escrutini, sí. I una ampolleta de gel hidroalcohòlic. Que ve d'escrot? No ho sé d'aquí. Bé, són moltes coses perquè també et donaran un equip èpic, això és un equip de protecció individual de seguretat. Jugava baloncesto. Sí, molt bo, molt maco. I també era un ninot d'aquells del barri. És curiós que coneguis a l'Epi. Perdona, ara... No, però jo de petita m'agradava molt baloncesto. Ah, també. Jugaves a bàsquet allà... Però és un joc babilònic i és competitiu. No, però jo quan era petita anava allà a les teresianes, allà me portaven allà. De què jugaves tu, de bàsquet? De què jugaves? Era pivot. No, davanter centre, no? Què més, Ernest? No, li estava dient que li entregaran aquest equip de protecció individual d'alta seguretat, que t'hauràs de posar a última hora de la votació, que és la franja que han reservat
reservat per les persones en quarantena. Bueno, tot el que dieu a mi el que no pot ser, perquè no pot ser, són els guants de làtex, perquè tinc molta al·lèrgia. Ah, sí? Sí, home, jo de joveneta, un nòvio humà que tenia, un nòvio humà, al principi m'agradaven els humans, mira. I ell em va fer una mica de figatreu d'aquest, amb un profilàctic d'aquests babilonis de làtex, i vaig contraure tant la vagina com a reacció que li vaig arrencar el penis. Ai, mare! Maria Cinta, per favor! Es deia Pau. Pau. Bueno, ara em sembla que es diu Paula, clar. No, Paco, Pau, es deia Pau. Bueno, és igual. Oh, és igual, deixem-ho estar. No, làtex no, perquè és que me surten unes ronxes. No, horroroses. Molt bé, Maria Cinta. Escolta'm, que seguim el tema que ens interessa. Recorda també que hi hauràs de ser a les 8 del matí, Maria Cinta. De quin dia? Com, ja el diumenge 14 de febrer. 14 de febrer, espera que miro't. El dia dels enamorats. No, impossible. Em sap greu per la vostra democràcia, però no podré anar a la taula aquesta. Doncs ja, ja vindran els Mossos. No podré ser la presidenta d'això que dieu, perquè el diumenge 14 de febrer és el dia que Mart entra a Tauro, a la vegada que Neptú entra a Piscis en quadratura amb els nodos del Carme. I per tant és el dia que toca beneir les flors de Bac, si no les beneixes, quan Neptú entra a Tauro. Porta'm en una mica de flors d'aquestes. No sabia que s'havien de beneir les flors de Bac, com qui beneix els animals el dia de Sant Antoni. No, és que les flors de Bac sense beneir no fan res. No us deixeu enganyar. Sempre pregunteu si estan beneïdes les flors de Bac. Maria Cinta, això de les flors de Bac no ho facis servir d'excusa. Fes-me cas. Vull dir, inventa't alguna cosa. Declara't incapacitada, és el millor. Vull dir, ja ho vaig demanar, això, de la discapacitat, no m'ho van donar. Anava a dir, digues que estàs com un llum. Tu estàs sobre, capacitada. És el problema, no? Però no hi vagis. A mi la Babilònia sempre m'ha volgut temptar, sempre m'ha volgut captar, però jo sempre no he volgut. Doncs no ho sé, Maria Cinta, no estàs massa fina del cap. Vull dir, no hi vagis, fes-ho per nosaltres, per Catalunya. Doncs ara hi vull anar. Ara hi vull anar per trencar amb el tòpic aquest, amb els sanbenitos, aquest de loca del coño, de fumaporros que tinc, que m'heu posat, i que no serveixo per res. Doncs ara us ho demostraré, puc anar allà i fer la feina babilònica. Doncs fes el que puguis i sobretot porta el teu DNI, el carnet d'identitat. Això és bàsic, Ernest. El DNI o... El document nacional d'identitat, de tota la vida. Jo l'únic document d'identitat que de veritat tinc, que m'acredita, és aquest. Tapa't, que estic més acostumada a veure-us. És la meva empremta. Teniu un lector de vagines? No tenim. Xavi, para això, sisplau, para això. Candela, sisplau, treu-nos de... Doncs anem a l'enquesta, vinga, va. Epa, ja és divendres, va. Exacte, deia que tenim enquesta i que avui va sobre les darreres declaracions que ha dit Fernando Simón. No sé qué he dicho ahora porque digo muchas cosas. No et pateixis, Fernando, et faig memòria, no et preocupis, has dit això. A ver, las situaciones de retransmisión se pueden evitar si a título individual todos aplicamos las medidas adecuadas. Lo que sucede es que cuando se reduce, está en el interior de los bares, por ejemplo, la gente no va a un bar para estar solo en una esquina. Claro. La gente va a un bar para departir con los amigos. Muy bien dicho. El problema es que incluso si se hacen aforos reducidos, qué bien hablo, un 30% del aforo, para que fuera efectivo, implicaría que las 20 personas que tienen que estar en el bar estuvieran cada uno en una esquina. En una esquina. Sí. Y la gente no va al bar para estar cada uno en una esquina. Claro. Tenemos que ser conscientes de eso. Claro. Por lo tanto, no es el hecho de abrir o no abrir el bar, es el hecho de que incita a situaciones de riesgo. Eso. Me he ido apagando, he ido perdiendo. Sí, te has ido apagando. O sigui, necessitem bars de 30 esquines per estar. Fernando, t'oblides que hi ha molta gent com jo, per exemple, que ens agrada anar sols al bar, fer les nostres coses, i no has parlat d'amics com si tothom en tingués. No. Estàs sent molt trist ara, Ernest, dient que no tens amics i que per això vas al bar sol. Estoy por levantar las restricciones de la pandemia, Ernesto, de la pena que me estás dando. Exacte. La gente va al bar a comer almendras todos juntos. La gente no hace de ir, vaya. No, hi ha molta gent. Candela, què hem preguntat? Doncs mira, arran d'aquestes declaracions de Fernando Simón, el que hem preguntat és què és el que més trobeu a faltar en els bars, dels bars. Molt bona. I les opcions a escollir són A, l'olor de fritanga, B... Terrible, eh? En Joel ens hi va portar una vegada un bar allà a la Zona Franca, que aquella roba encara l'estic netejant cada setmana. Bueno, jo la vaig llençar, la vaig cremar directament. La vas cremar. No, és només que el que arribeu a casa i que l'airegeu una miqueta. No cal ni rentar-la. Només vam entrar a demà. Teniu taula i ja està. Va quedar cremada. Sí. A mi el Joel no m'hi ha portat encara en aquest bar, suposo que és per culpa de la pandèmia i tal. Bé, l'opció B és el so de la màquina escurabutxaques. Home, un clàssic. Un clàssic, també. L'opció C és els borratxos de sempre, els del bar, els que estan a la barra allà aguantant i convidant-te sempre a un carajillet. I la D és els tovallons que no eixuguen, que són horrorosos. I que han vist que no funcionen per res i els continuen posant. Sí, home, aquell agraïts per la seva visita, gràcies per venir, bon profit. Clar, jo crec que la gent no els deu utilitzar gaire i per això hi són, saps? Perquè costen de gastar.
està. Bueno, i, per tant, i, surten i de canviar, perquè tenen aquell mecanisme dins, que és com aquells ferros que sobresurten, que és molt mal parit. Te'n surten 80. Sí. El meu pare els feia servir per polir les taules. Aquest... Vinga, va, doncs l'opció guanyadora amb un 45% dels vots és els meravellosos tovallons que no eixuguen sí, i que el pare senyor. De la festa, sí, senyor! Molt a favor. Per polir les taules. Molt a favor. És el més... Mira, ja m'explicaràs a qui hem molestat. Crec que no hem pogut molestar ningú, eh? No, com no sigui els que fan els tovallons. Hola. Sóc jo. Sí, hola, endavant. Pere Marisol, espera un moment, que m'ha agafat el telèfon. Vale, Joanet. Lo Simón Esteve, vaya embalacho, vaya careto, ¿no? Bueno, no, a veure, sí, sí. Pero sí, qué sí. Coño os digo, pero que se está embalachada. No ho sé, no ho sé, Joanet. Pues que vingués, aquí a veure si la gent no ve sola a l'obar. Què vols dir, que allà el tot xapadillo... Però sí. Va tonteria, però a quin bar va este tío? Doncs no ho sé, ara no t'ho sabria dir, a quin bar. Yo, pero si tienes los collons gastats aguantant... solitarios todo el día, toda la nit, sí. Toda la vida aguantar solitarios. I tant. La funció social que fotem los bars me l'haurien de pagar, eh? Claro. O desgravar. Sou psicòlegs, i tant, sí. Entre, mira, te dic todos los solitarios que mos venen, los borrachos, sí. Los ludòpatas, home. Los deprimits, no, sí. Los divorciats, oi. Que en el fons són tots los mateixos. És la mateixa persona, t'ho anava a dir. Los que no tenen un cabre muerto, los sí. Que tenen por de la dona, los home. Que venen aquí a fotre los meeting polític, també, que també me venen aquí, tío, que has visto las noticias hoy, a mi, que collos, me importa, però que tens que aguantar la chapa. Clar, a tots estos los aguanto yo, sí, sí, y Marisol, sí. Todo el puto día, para que me vingui ara el mamarracho este de los Simón este, que vés a saber aquí de ver de barba este tío. No voy a bares. ¿A Madrid? ¿Qué digo? Que yo no voy a bares, porque no... Bueno, voy al Almendreros. No, yo... ¿A qué me parla? ¿En castellano? No, es que no hablo catalán. No, no, no siento, no lo hablo, no lo respeto bueno, mucho. A ver, ¿este es lo Simón de veritat o no? Porque si es lo de veritat, hay cuatro goles, ¿eh? No digas. ¡Mamarracho! No. Bueno, me voy a ir a mi casa, entonces. Sí, ves a esta casa, sí. Ves a esta casa. Y a ver si salgo de lo que parlas la tercera. ¡Hostia! Para que me surte ahora los pijos madrileños este de l'Opus Dei. Oy, oy. Así que no ven sola a los bars. Hombre. Sí, home. Que vinga aquí, hòstia, i que me minge l'anguila. De veritat. Hòstia, va. Puta, tot el dia aguantant solitarios, sí, aguantant desgraciats, tio, divorciar l'Ludo Pallac, va que me venga este tio. Mira, m'empre ja t'hi he trucat. Sí, no, ja, has fet bé. Una curiositat. Ella com... de Marisol. Ah, una curiositat. És que sento gent i el bar l'hauries de... Aquesta hora hauria de ser tancat. No, ara estic a lo casinet. Ah, al casinet. A lo casinet del poble. Però casinos no vols dir que no hauria... Tenim un sòtano... Ah. I mos juntem allà el que dos o la vegada, perquè aquí, los municipals, està tots aquí. Ah, estan els municipals. I mos vam ja dir, Bueno, clar, doncs són els records. És lo bo de viure en el Far West de Catalunya. Clar. Aquí no hi ha llei, no hi ha nada, clar. Escolta, cuideu-vos que he sentit també que l'Ebre, les xifres de la pandèmia no acaben d'estar... No, estan fatal, de fet. De l'Ebre, pa parlar de l'Ebre, te rentes la boca, tu. Gilipollas. Ja, si me toques los collons, tu. Vale, Joanet, gràcies. L'Ebre que l'ha sentit a l'Ebre. Vinga. Tu, Joanet, ho hem de... Estic una mica borratxo, perdoneu que he trucat una mica, que estic una mica piripi, sí, vale. Sí, que s'està notant una mica. Però ja és que m'agrada trucar. Sí, no, ja fas bé. Vale, va, que teniu que anar a publicitat. Sí, gràcies, és que sort que ho has dit tu. Adéu, Joanet, adéu. Gerard Serra, Aida Fita, Roger Gil i Marc Andreu arriben a ICAT amb ganes de fer... Romesco! Que ningú s'equivoqui, que això encara és la tema de Catalunya Ràdio. Falten 20 minuts per arribar a les 7 de la tarda i ens visita el Gerard Serra i el Roger Gil, companys del Romesco, que és el podcast d'ICAT, que acaba d'estrenar segona temporada. Una cosa... Ara. Que no sabíem quan acabaves la frase. És que no l'havia acabat. Tenen una cinto més guapa que la nostra, que et diria. Bueno, pues busca-la tu. És que el dia que les vam escollir, estaves fumant. El Romesco es pot escoltar cada dimecres a les 8 del vespre a la web, a l'app i al canal de YouTube d'ICAT. I, doncs, això, tenim aquí el Gerard Serra, que és un... Bé, el Gerard Serra va debutar a la PM abans que tots vosaltres. És veritat, que... sí. Va ser el títol d'en Jordi Sorgó. Sí, va estar aquí un matet. Ah, molt bé. Vas marxar a temps. Sí, abans que t'havies agradat, no se't van quedar. Ja, bueno, ho he pensat.
estat sempre, però no passa res. No I ara torna a intentar-ho amb Romesco, no? Sí, a poc a poc. Molt bé. Escolta, tenim el Gerard Serra dins l'estudi, i com hi ha una distància que s'ha de complir, tenim a fora de l'estudi l'altre partner del Romesco, el Roger Gil, que és a fora. Ui, que peligro! Sembla que estigui castigat com a classe. Ho estàs. Sí. És lamentable, Roger, realment. A part, fa molt de fred aquí fora, o què? Perquè vas sense jaqueta, també. De moment estic bé, imagino que són els nervis, però bé, bé. Bé. Escolta, si passa alguna cosa destacable, demana espasa, això sempre m'agrada dir-ho. Sí. O provoca-la tu, si de cas pots abordar alguna persona que passi per aquí. Escolta, Gerard, Roger, dieu que voleu aconseguir que Catalunya sigui un país normal. Sí. Això ho hauríeu d'explicar, què enteneu per país normal, sí. Perquè no... Bueno, bàsicament tenim premsa del cor, perquè és que aquest país no té premsa del cor. Això molt bé, funció social, m'agrada, m'agrada. Necessitem generar aquest contingut per Catalunya, no penseu vosaltres? Home, sí, per favor. No, la veritat és que no. Joel, però Joel... Som companys. No, perquè, Joel, un dia podria sortir tu en aquesta premsa. Ara. A veure, escolta, jo no voldria tocar-los la pera, però realment hi ha allò de l'emblau, que és el que més s'assembla ara mateix. El que passa és que això està fet amb mal gust. Exacte, nosaltres som més blanquets. Que s'han presentat amb els catalans, que és una vergonya, estic fins als nassos, collons. Això és el que la gent pensa quan entra en blau. O Roger és igual. Contesta tu, Roger. Ja que està passant fred. Heu destacat ja alguna notícia, diguem-ne així, a tall d'exclusiva al vostre programa? Heu tret algun titular que hagi marcat un abans i un després? Entenc que cap persona del Terrat ha tingut sexe amb Andreu Buenafuente. Que no sigui la seva dona. Jo pensava, la Sílvia, però molt bé. La Sílvia Abril. És una bona exclusiva. Com ho sabeu, això? Bueno. Perquè anem fent un reportatge i si aneu a mirar el primer programa de Romesco d'aquesta temporada, veureu el reportatge que ho expliquem. Ens fareu mirar el programa. Que bonito! És clar, és que és, bueno, no sé. I a quina hora dius que ho feu? Això a les 8 del vespre, eh? Sí, però és internet, ho pots mirar quan vulguis. Ah, perfecte. El concepte podcast et sona, Joel? El nen... Sí. Bueno, t'hauria de sonar, sí, sí. Té una edat, vull dir. A veure, un moment, el podeu mirar quan vulgueu, però de 6 a 7 no, que hi ha la PM Ràdio. Ah, no, exacte, exacte, a partir de les 7. Exacte. Escolta, ens heu preparat alguna cosa? Ens voleu explicar alguna cosa així? Sí, explicar-vos les seccions que farem, així, pim-pam, una mica de promoció, tal... Bàsicament, tenim una reportera que es diu Vaida Fita, que és la nostra paparazzi, que és la que va descobrir aquesta exclusiva del Terrat. Sí. Tenim també Marc Andreu, que aquest any anirà als programes de televisió... A és un bon porter, aquest. No, sí, no és aquest. És el nostre Marc Andreu. Que el que fa és anar als programes de televisió a descobrir els secrets més foscos. Mira, com el Carles Porta. És el nostre Carles Porta, al final. Ah, mira, vale, vale. Sí. I jo, Gerard Serra, faig una secció que es diu El coach de les estrelles. I ara hauria d'entrar un cinto. Ai, rotundament, sí, sí. Sóc el millor de l'APM. Creus que ets el millor de l'APM? També ho crec. Val, sí. Perquè ho sóc. Sí. I el polígraf determina que és veritat. És que el polígraf gilipolles no és, no, tampoc. No. És veritat que l'única frase que coneixes de l'APM és s'ha matado Paco? Aquí poses en un compromís, Gerard. Sí. A veure. I el polígraf determina que és veritat. Bueno, aquí, amics del Romesco, heu de també aplaudir la meva sinceritat. No, sincer ho ets. Ara, això... la pena la perds, també. Això que acabeu d'escoltar... A veure, això què era, ara? Un això polígraf, també? Sí. Amenaça. El coach de les estrelles. Això és la secció del coach de les estrelles i van gravar ja una edició amb en Joel. Aquell dia que vas dir haig de marxar ràpid i que sí, no vas fer res... Era per gravar això. Molt bé. Però vam quedar que la part on jo tinc claríssim que sóc el millor de la PM no la posaríeu. Jo hem quedat una mica així. La meva paraula és relativa, Joel, ja ens coneixem una mica. Ja, ets una mica com en blau, eh? Realment sí que ets una miqueta. O sigui, la cosa és, jo faig de coach dels famosos per ajudar-los a estar entrenats per quan Catalunya tingui aquesta premsa al cor. Molt bé. I el que acabeu d'escoltar és un fragment del polígraf que li van fer en Joel. També teniu polígraf? Sí, però quin pressupost que teniu, per favor. Sí, Catalunya Ràdio s'ho gasta. Tenim un polígraf. I heu escoltat, doncs, el que van fer passar en Joel. Vas patir una miqueta, Joel? La veritat és que sí. La veritat és que sí, però bueno, tu em vas donar doncs, aquell escalf, aquella confiança. Clar, perquè jo no l'hi vull mai. Jo el que faig és preparar-lo pel dia que això li sigui de veritat. Li peti la cara, no? Clar, exacte. El polígraf fa por perquè et pot passar la corrent, perquè tu posen uns cables allà i dius, bueno, això, hòstia, a veure si fot un petard. Tot arribarà, eh? És com un electro d'aquests. Sí, una mica, sí. Sí. Molt bé. On te'l van posar, el polígraf? Al cul. Sí, hi ha unes imatges molt boniques, ja ho veureu. Us sembla si fem un polígraf a la resta de membres d'equip de l'APM o què? Va. Home, jo crec que és de justícia, no? Vinga, va. A veure. Comencem amb tu, Xavi Cazorla. Bueno, aviam. Sempre has dit que ets sord d'una orella. Completament. Sí, no? És veritat que les nits dorms amb l'orella bona contra el coixí per evitar aixecar-te quan les teves filles criden?
Absolutament sí. Oh! Oh, que moment, ara hem de saber... A veure què diu el polígraf. Clar, clar, clar. I el polígraf determina... que és veritat. Sí, sí. No, una abraçada des d'aquí a la dona de Xavi. No, però, mira, això... Com no t'ha demanat el divorci, sabent no, això. No, perquè jo em poso l'ull de bo cap al coixí i la meva dona ha desenvolupat... Ara mateix té una cama com Roberto Carlos i m'empalma cada nit, em fot uns xuts espectaculars perquè em m'aixequi i jo ho faig. Sí, al final no és l'oïda que s'ha de portar, no? No has explicat mai què t'ha passat en aquesta orella que no hi sents. És que no ho sé, tia, te vaig néixer així. Ja era una cosa de sèrie. Sí. El van treure amb forceps, segurament. No, no. Roger, segueix. Yeah. Xavi Cazorla, sí. És veritat que participes al programa 11 amb l'únic objectiu de fer el salt a la tele perquè estàs fins als collons dels teus companys de la ràdio? És tan evident. És, que... sí, sí, estàs que... dient que en Joel vol respondre a la pregunta d'en Xavi? O com sí, veig molt animat, eh? No responguis per mi, Joel. Evidentment sí, però no cal que responguis tu. I el polígraf determina que és cert, efectivament. Veus? Home, veus? Home, estava esteu molt sincers, bueno, clar. Bueno, està cansat de vosaltres dos, que de mi no s'ha pogut cansar encara, que porto molt poc temps. Preguntau-li alguna cosa a la Candela. Ara arriba. Bueno, va. Candela va. Figueres. Digui'm vostè. És veritat que vas demanar portar mascareta a l'estudi per poder dissimular que no et fan cap gràcia les bromes dels teus companys? Hòstia, Candela. Està rient, ara es descollona. És fals. És fals? Em feu tanta gràcia, nois. No m'ho crec. Jo no m'ho crec. Què diu el polígraf? I el polígraf determina... Candela, em sap greu que menteixes. Oh! Miente! Oh! Miente! Aquest riure que ens comana tota Catalunya és fals. Em sap greu, nois, és que, a veure, tampoc sou tan bons, m'entens o no? Què dius, que et sembla? Una puta mela! Jo me'n vaig. Això és el que pensa la Candela. Tots aquells atacs de riure eren mentida. No. Tot fingit, Candela. Tot fingit. La mente és muy sucia. Algun ha sigut de veritat. Sí. Bueno, algun. Sí. Això també li dic a la meva parella. Ui. Ha perdut uns companys de feina i la parella. Ah, sí, sí, us estimo molt. És supermorbós, això. Ah, a vos agrada. Sí, sí, sí. Doncs fa poc la Candela... Ei! Ei! Com el tenim des del carrer. Ara ens girarem, va. Tens algun símptoma d'hipotèrmia, ja, o no? De moment. No. Jo li veig els dits de color lila, però... Bueno, des de fa poc temps la Candela està fent batalla monumental a TV3. Sí, senyor. No sé si algú a TV3 encara no ho sap, perquè no s'ha fet gaire promo. No, els diumenges a les 22:45, exacte. Vale, Candela, és veritat que tot i treballar a batalla monumental no mires mai el programa perquè sempre t'adorms al cap de 5 minuts? Oh. Mare de Déu santa, com apreten, eh? Com apreten aquesta penya. És fals, tios! Polígraf... M'adormo els 2 minuts! Ja ho D'acord, i el polígraf determina que és cert. Veus? Bueno, Candela, i ara hora que diguessis la veritat. O sigui. Perquè ja me'ls conec, home, llavors clar, ja està. Ja no cal, no cal. És que és veritat. Ja. Bueno, l'Ernest no... Ernest Codina, anem a per tu. Va. Em feu molta por, la veritat. No, som amics. Estem practicant, recorda que estem practicant, és un training. No, ho feu molt bé i jo crec que toqueu una mica els temes que realment... Sí. No facis la pilota. No, sí, sí, no, la pregunta ja està escrita, no canviarà. No. El polígrafo no li pot fer la pilota. No, jo sóc transparent com l'aigua. Anem a veure. No és maco, això. Diuen que ets un gran fan de la festa, Ernest. Sí. Ets DJ, de fet. Les estic passant més putes que... Exacte. La pandèmia és una putada per tothom, però per tu potser més i tot. Especialment, sí, sí. És veritat que se't va veure la nit del 31 de desembre voltant per Llinars del Vallès? I Ernest. No fotis. No, és absolutament fals. Em vaig quedar a casa del meu veí. Això sí, va baixar. L'ampolla de whisky que vam comprar va baixar bastant fort. ¿En serio, Jorge? No sé quina resposta preferia. A veure què diu el polígraf. No, jo no m'ho crec. Jo personalment no m'ho crec. Jo tampoc. El polígraf determina... Que diu la veritat. Que és mentida. No, que és mentida. És mentida. Saps si estaves allà darrere aquella noia. Davant, per això la noia estava així, ensenyant les telles. Amb les telles a l'aire. Jo era el que pixava l'altaveu, jo era. Adeus, ja està, ja ho has reconegut. Ernest. Digue'm, Roger, guapo. Gràcies. És veritat que has pagat la versió premium de Tinder per amagar la teva edat? Oh! És que m'han parlat pels auriculars just quan m'estaves fent... Repeteix, Roger. Sí, perquè jo tampoc ho havia entès. Si és veritat que has pagat la versió premium de Tinder per amagar la teva edat. Digue'ho, Ernest. Però si ho vaig veure com ho feia. Ernest, que aquí també puc contestar jo, tio. Vaig sortir de Tinder, deu fer un any aproximadament. Sí, ara! Però abans. No ara, quan hi estaves. Abans, Ernest. Si ja estaves cascat. Quan hi eres? Quan hi eres? Rotundament fals, perquè jo tinc... 35... No! És que jo no l'amago, l'edat, perquè justament em passa al revés. Sembla que sigui molt més gran del que sóc. Roger, què diu el polígraf? I el polígraf determina
Que és mentira, veus? Veus, Ernest? Ernest, l'ha destapat tot. No, no, Xavi, ets l'única persona sincera d'aquest equip. Bueno, sí, sí, sí. En Joel també va dir la veritat. Ens el podríeu deixar al polígrafor. Sí. Bueno, parlem-ho, és tot és parlar-ho. Vale, gràcies. Sí, okay. Els dimarts i els dijous, jo què sé, tenim programa el dimecres nosaltres, doncs anem. Ja ho anirem trobant. Ja ho trobarem. Bé, doncs gràcies, Gerard Serra. Gràcies, sobretot, al Roger Gil, que el tenim a fora al carrer Passant Fred. Mira, ara té gent que ens l'està mirant, eh? Sí. Sí. Sí, hi ha una imatge ara mateix a la gent que ens veu per la web, que és, el tinc aquí com si fos un l'àngel. Sí, una miqueta. Doncs, jo tinc curiositat per saber quin és el personatge VIP de la setmana vinent. De... Joel Díaz. No et van servir... No, és que no et van fer servir el primer programa, el de l'estrena. Has de ser inútil. Pel segon, que és el que fa baixada. A l'estrena teníem la Maripau Huguet. Tu creus que Joel Díaz està a l'alçada de Maripau Huguet? No. Mira que és més alt, però no està a l'alçada. Sí, això és veritat. Absolutament ningú. Doncs escolta, gràcies a la Serra, gràcies al Roger Gil i a partir de dimecres... I molta merda, sí. Us escoltem al Romesco, a la web, a YouTube, a tot arreu. Aicat. Gràcies, nois. Adéu, guapos. Vinga, va, menys de 7 minuts per arribar a les 7 de la tarda, però abans l'Ernest Codina ens porta talls de ràdio i de tele a Dojo. Efectivament, i mireu, començaré fent una mica d'autobombo de l'APM Ràdio, sí, perquè aquesta setmana aquí al programa hem parodiat un dels streamers gamers espanyols més famosos d'Espanya, el gallec El Xocas. Home, Xocas. És que us ho vaig presentar jo. Sí, recordem que és aquest personatge. Cuando juegas una partida a un videojuego y pierdes, no te enfades, y piensas que es un juego, eres una mierda, eres una basura, no eres competitivo, no eres nadie. Nadie. No vas a conseguir nada en la vida, eres un perdedor. Sí, pregúntale a LeBron James. Efectivament. Doncs el mateix Xocas, que té moltíssims seguidors a les xarxes, ha reaccionat a un dels nostres gags al seu canal de YouTube. Oh! Oh! APM! Hostias! Venga, l'APM! L'APM! Què fas? No puedo, me cago de risa. ¿Te quedo claro o no? Home! Hòstia, ara m'he cagat. Què fas aquí, Xocas? Lo que me sale de la punta No, esto no es un juego, No, yo sé. Esto no es un juego. ¿Pero el qué no es un juego? Lo de pagar impuestos, coño. Es un chavo esto, joder, Sí. Hay que hacer escuelas, sí, hay que hacer hospitales, sí, carreteras, sí, residencias, sí, hay que hacer de todo, joder. De todo, sí, de todo. Hola, Xocas, no lo digo play, pero no, soy l'Ernest Codina, yo. No, tú no eres l'Ernest Codina, joder, tú eres un nona, tú eres un microbio relevante, joder. No comencis a una broma pesada eres, eres apenas un bike. Hostia, qué bueno, tío. Tú no me hablas de cara a cara como si fuéramos iguales porque tú eres un nona, me. ¿No entiendes o no? ¿Cómo vendrían todos a través de estados de miedo? Depuando el caster. Deus un argot gamer de aquests seus, perquè jo, tio, no entiendo la mitad de lo que dice, pero más o menos entiendo. Que les baneaba de la vida, joder, ¿me entiendes o no? No. Yo me lo paso de puta madre con las putas exageraciones que me hacen en internet. Me lo tomo súper bien y me divierte y me lo paso de puta madre. Felicitats, home. Carai, bé, tu. Home, tu. I és, molt bé. És un mal parlat, us he dit que... I hem fet un amic. Aquest vídeo on ell reacciona als gags que fa la gent sobre ell, els memes, en diu ell... i és un dels més vistos del seu canal i porta 110.000 visualitzacions. Home, doncs escolta, gràcies a nosaltres. Pobre, no? hem de demanar aquí una mica de money. Sí. Home, un 10%, ni que sigui. Com a mínim. Estem molt contents amb aquest mal parlat. Que, el puto no sé què. Bé, i un altre dels noms de la setmana és el conseller de Salut d'Andalusia, Jesús Aguirre, l'homòleg de l'Alba Vergés d'Andalusia. Sí, sí, home. Segur que el recordareu pel seu primer gran èxit parlant del format que havien de tenir les bombolles familiars. Estamos intentando evitar el que se me acumule o que se acumule en personas de diferentes unidades familiares dentro del propio ámbito familiar. Sí, sí, de ahí sí. Que vamos a poner una restricción que la propondremos, que será 6 personas fuera de lo que es el ámbito familiar, dentro de lo que es la propia actividad familiar. Claro, claro. Unes explicacions que evidentment no va entendre ningú. Hi va haver confusió en Andalusia amb aquest aspecte. I segurament devia ser en aquell moment que algú li va dir: Jesús, tienes que hablar más claro, tienes que ser más elocuente. I tant. I ara ha explicat amb un argot molt més de bar tot aquest problema d'excedent que té el vial de la vacuna de Pfizer. Home. Ya hemos comprado y hemos pedido que nos abastezcan de 0,1 mililitros para esa sexta dosis que se aprobó la semana pasada por parte de la Agencia Europea del Medicamento del vial de
de Pfizer, que se podía, sí, podían sacar hasta 5 dosis y quedaba un culillo. ¿Con Dios? Y quedaba un culillo. Y lo que se hace es aprovechar ese poquito que son precisamente para poner esa sexta dosis. Me he quedado que estaba en el váter cagando y no sé si me he limpiado el culo. Us heu fixat en quina passió, en quin ofici diu la seva feina, no? Un culillo. És que no li surten ni la porque el vial, porque tan... Es posa molt nerviós i no li ve. I és que ser polític en temps de pandèmia ha de ser molt estressant, i ho dic perquè porto més exemples de polítics que aquests dies estan tenint problemes d'oratòria, com el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, a qui tampoc li acaben de sortir les paraules i acaba tirant una mica pel dret. En tan sols un mes, Irlanda ha passat de 60 casos a 1.485. Portugal ha passat de 500 a 1.200. I el Regne Unit s'ha de quadriplicat. Ai, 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 ui, ui, ui! S'ha quadriplicat. Multiplicat per 4. Merda, tu! Bé, a València sabeu que les xifres també estan molt malament. Aquesta periodista de la televisió A Punt, la televisió valenciana, ja directament se li atura el processador enmig d'una crònica. Elena, Andreu, bona vesprada. L'objectiu és no perdre hores, no?, oberts al públic. La Confederació de Comerç de la Comunitat Valenciana aconsella, recomana als comerços que facin aquest horari continu per tal de un poc... ¿Qué pasa? A les 6 poden... Venga, ara, va, home, va! Estic patint, eh? Ai, ai, ai. Però això és blanc, tot això és blanc. Però què li passa, pobreta? La imatge dels nostres carrers i places... Fins aquí, les notícies. Li ha agafat una petxosca. És molt dur, quan t'encalles. Sí, un barrac i guapo. En directe i un blanc espectacular. Helena Andreu es diu, pobra noia. No, però no diguis el seu nom, sense. I a la Resistència Movistar Plus, l'actriu basca Loreto Mauleón, que fa d'Arantxa a la sèrie Pàtria, no sé si l'heu vist. Home, i tant que no. La tinc pendent. Tradueix a l'eusquera frases que, segons David Broncano, no s'han dit mai encara en basc. Tenemos varias frases que creemos que nunca jamás se han dicho en euskera. Te las digo y tú las intentas decir. Venga. Esto pesa demasiado. Nadie lo ha dicho. Honek gehiegi pixatzen du. ¿Cómo? Honek gehiegi pixatzen du. No tiene pinta de español. Tengo frío. Otza daukaz. ¿Cómo? Viva España. ¿Se habrá dicho? ¿Alguna vez se habrá dicho? Engora España. A lo mejor. Engora España tal cual. Claro. No lo digas, ¿eh? En una peluquería. El flequillo déjamelo normal. Flequillo autía es un normal. ¿Flequillo y normal? ¿Se dice flequillo y normal? ¿Normal se dice normal? Pues me suena muy raro. A lo mejor un forro polar no es lo más apropiado para la boda de tu hija. Es verdad que el quechua ha entrado fuertísimo allí, ¿eh? A ver, ¿eh? Agian forro polar bates da zure alabaren ezkontzarako aproposena. Ay, la hostia. Joder, ha traducido todo. Carai. Esto... Merece un aplauso. I tant. Bravo. Doncs, escolta, marxem d'així. Hem après basc. Meravellós. Sí, molt les classes de basc sempre venen bé. Molta bona setmana a tothom, nois. Bon dia. Vinga, la PEM! Me cago de risa.